Bona tarda, benvingudes a aquesta nova edició de la República Feminista de Cala Dona, un espai que pretén recuperar, reconèixer i visibilitzar el paper i el treball de les dones en l'etapa de la Segona República i en anys posteriors. Enguany commemorem el 90è aniversari de la proclamació de la Segona República, però també volem celebrar la 10a edició de la nostra República Feminista. Fent 10 anys i al llarg d'aquests anys hem parlat de les dones a l'exili, a la deportació, del trauma de la guerra, de les brigadistes, de les dones artistes, de les dones mestres i d'altres col·lectius. El grup el formem l'artista Roser Pineda, les mestres Vicky Moreno i Glòria Roig i una servidora que té com a ofici el periodisme. Per tant, si havíem fet les dones artistes i les dones mestres, evidentment ens quedaven les dones periodistes. I si teníem clara la temàtica, encara ens era més fàcil saber a qui havíem de convidar. Per això avui contem amb la presència de l'Elvira Altés. Ella és periodista feminista i antropòloga, que ha escrit el llibre Les periodistes en el temps de la República. L'Elvira ha treballat en diversos mitjans. L'any 1983 va dirigir i presentar a Ràdio 4 el primer programa de ràdio feminista que es deia Les Dones. També va presentar i dirigir la sèrie Elles també hi eren, a partir de les biografies de pioneres en tots els camps. Vaig coincidir amb ella l'any 1992 mentre construïem col·lectivament l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya, la primera entitat de dones periodistes no només a Catalunya, sinó també a l'estat espanyol. D'alguna manera també van ser unes pioneres en els 90, no? I recordo aquella etapa, no? Recordo que l'Elvira en aquells anys estava acabant la carrera d'antropologia i també la recordo quan ens parlava de la seva recerca, que estava molt interessada en recuperar les dones periodistes pioneres, les realment pioneres, les del segle XIX, no? I després ja es va centrar més en el que eren les dones periodistes de la Segona República. Continua amb la seva biografia, l'any 1996 comença a treballar a la Facultat de Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona, on va impartir docència sobre edició de premsa, periodisme d'investigació, periodisme en perspectiva de gènere i va fer recerca sobre transmissió d'estereotips de gènere en els mitjans de comunicació. L'any 2005 i el 2010 ens tornem a retrobar, ja que ella va ser la coordinadora a l'estat espanyol del projecte global de monitoratge dels mitjans, un projecte que es fa cada 5 anys a nivell mundial i que aquesta recerca, sens dubte, és la més important que es fa avui en dia sobre el gènere en els mitjans de comunicació. Actualment l'Elvira està jubilada, però continua tan activa com sempre, o potser més, no? Perquè l'any passat va comissariar l'exposició Dones a les Ones per al Museu d'Història de Catalunya, una exposició que recull el paper de les dones a la ràdio, fruit d'una recerca que va fer durant 4 anys. I recentment, jo crec que no fa ni encara un mes, no? Acaba de presentar el llibre Dones a les Ones, la història de la ràdio a Catalunya en la veu de les dones, que és, diguem, com el producte, és producte d'aquest treball de recerca de 4 anys. I no només que amb això, no, que està preparant a més el centenari del naixement de la Victòria Pujolà i Amat, una lluitadora antifeixista i antifranquista, que entre altres va ser locutora de la mítica emissora de ràdio La Pirenaica. Inicialment va locutar en castellà i després també ho va fer en català. Aquesta és una petita part del currículum de l'Elvira Altés. Jo diria que ha tocat moltes tecles, mai millor dit, i que les continua tocant. Donaria pas a la intervenció de l'Elvira. Us recordaria que després hi ha un temps pel debat, per reflexions, per preguntar. Ho podeu fer obrint el micro en el moment que us toqui, no? O bé també ho podeu escriure. Així que, si us plau, tanquem tots els micros ara i Elvira, quan vulguis. Endavant.
Moltes gràcies, Alicia. Estic una mica aclaparada d'aquest currículum, d'aquesta subida que m'acabes de fer. T'ho has currat molt realment i, bueno, com tu has dit, fa molts i molts anys que ens coneixem. I el que us presentaré avui és un treball que vaig fer ja fa uns quants anys i que es va editar en llibre el 2007, un llibre que deu ser ara introbable. Espero recordar-me bé en fi, de totes les dones de les que us parlaré, però sobretot a mi m'agrada, igual com aquest llibre que comentava l'Alícia de Dones a les zones, posar en perspectiva la vida personal en el context social, històric i polític que li ha tocat viure, perquè estic convençuda que depèn de quin és el context en el que estem, tenim possibilitats de fer unes coses o unes altres, o senzillament no les podrem fer. I, per tant, aniré, diguem, d'alguna manera aportant informació d'aquest rerefons. Espero que sigui agradable i entenedor. Si hi ha alguna cosa que no m'he explicat prou bé, teniu l'oportunitat de preguntar-m'ho després. Les meves periodistes pioneres són les de la República, les de la Segona República, i que va ser, efectivament, com he titulat aquest PowerPoint que us passaré, una revolta de paper. Quan fas una cerca, sempre, igual com en periodisme, et fas unes preguntes i, perdoneu, ja comencem. I les preguntes és quan van començar, com van poder-ho fer, per què es van poder, diguem, dedicar al periodisme, no? Hem de pensar que la història de les publicacions de dones comencen al segle XVII, és a dir, que la cosa ve de molt antic, però ha estat un camí realment complicat, no? I llavors, en aquest cas, preguntar-se quan van començar a fer de periodistes i per què, i quines eren les condicions que tant des del punt de vista personal com col·lectiu, com social, com polític, els van permetre aquesta aparició de firmes femenines a la premsa. I, finalment, també, clar, la pregunta era on escrivien, no? Com escrivien, sobre quins temes podien i volien escriure. I també, per seguir una mica en el tema contextual, quan s'inicia el segle XX, l'analfabetisme femení és del 71%. Vol dir que de cada 10 dones, només 3 sabien llegir. El masculí era del 55%, vol dir que estaven pràcticament la meitat dels homes eren capaços de llegir, no? Quan comencen els anys 30, l'índex d'analfabetisme femení era del 47,5%. És a dir, que la cosa havia millorat força i els homes era pràcticament el 37%. El 36, és a dir, quan hi ha l'acció de la República amb tot el treball que van fer les mestres republicanes tan important, havia disminuït el nombre de dones il·letrades, que estaven en el 40%. A la Segona República, d'altra banda, també, diguem que de treball formal, només hi havia un 9% de dones que estaven registrades, però totes sabem perfectament que les dones han treballat a casa, no només, diguem, com a mestresses de casa, sinó en el domestic system, que se'n deia, és a dir, com cosint, fent petits treballs d'ensamblatge, totes aquestes feines que, per dir-ho ara en paraules actuals, diríem que eren en negre, que no estaven registrades enlloc, i, per tant, les dones que sortien visiblement al carrer a treballar eren un 9%. I d'aquestes, només un 3,6% es dedicaven a professions liberals, és a dir, eren mestres, eren infermeres, secretàries, aquest nivell d'ocupació. Les revistes per la dona, com us deien, venen de molt lluny. La majoria de les vegades eren revistes que es referien a la moda, com aquesta El eco de la moda que veiem aquí, del segle XIX, o La mujer y la higiene, amb tot el moviment higienista que es va dedicar molt a
a que les dones, per ser mares, doncs, poguessin, per exemple, fer esport. Aquesta va ser una via molt important, la de l'higienisme, que va permetre que les dones doncs, fessin esport. Però també hi havia revistes més feministes, com aquesta que veieu aquí, que diu La Mujer, no? Aquesta revista de La Mujer és del 1882, és a dir, que estem a finals del segle XIX, i aquesta doncs, deia «La mujer defenderá los derechos de las mujeres». I que aquest clam per, diguem, posar la mirada en la situació de les dones i per defensar els seus drets, doncs ja hi era en aquell moment també. Les revistes femenines, diguem que tenen també aquesta tradició, no? Hi havia l'Ori Grana, que és del 1906, on hi col·laborava doncs, la Dolors Monserdà, la Josepa... Vull dir, hi havia moltes dones, moltes firmes, com han demostrat algun llibre que ha sortit últimament, que ha anat recollint aquests articles. Després hi havia Feminal, amb la Carme Carr, que comença el 1907 i dura 10 anys, fins al 1917. No? Llavors, aquestes revistes femenines, en general, com dèiem, servien per transmetre allò com s'han de comportar les dones, eren prescriptores de gènere. Algunes, com ja hem dit, tenien aquest ideari més feminista, amb diferents matisos, naturalment, i una de les coses que obre la porta perquè les dones comencin a entrar al món del periodisme és que algunes dirigeixen aquestes revistes i altres hi escriuen, no? Per exemple, la Carme Carr, que podem dir que és una, diguem, pionera del periodisme, no? És una dona que no només escrivia de manera, diguem, regular amb algunes publicacions i es feia dir, per exemple, Xènius, no? Per contraposar-se al Eugeni d'Ors, sinó que, a més, doncs, quan se li va fer l'encàrrec de fer aquesta revista, la va fer d'una manera molt professional. I jo, com a periodista, vaig estar treballant algunes èpoques a les revistes de dones, a les revistes femenines, i feministes també, doncs hi havia moltes coses que jo pensava que són molt rescatables de tot el que es deia en aquell moment, no? Com és recollir doncs, dones artistes, fer, doncs, no sé, quan hi havia doncs, un congrés, doncs, explicar què s'hi havia dit, és a dir, que és interessant i suposo que la coneixeu. Espero no reiterar massa perquè estic convençuda que moltes de les coses que us explico ja les sabeu. I ara m'agradaria també ampliar una mica Clar, en el fons estic parlant de Barcelona. Em sap greu si algú que és que té una mirada, diguem, més àmplia, que jo què sé, que pugui estar a Vic o a Olot o a Falset. Però en qualsevol cas, a Barcelona hi havia una cosa que va ajudar molt a que les dones doncs, tinguessin unes opcions, no? Com era l'Institut de Cultura i Biblioteca Popular, que es crea el 1909 per la Francesca Bonnemaison i que, per exemple, l'any 1922 ja tenia 5.334 sòcies. Eren dones que anaven, com veiem aquí en la fotografia, habitualment a la biblioteca a llegir, però que després també l'Institut amplia les seves activitats i les amplia a l'educació, a la instrucció, i acaba fent una espècie de currículum pràcticament, doncs, per una banda, tenia les possibilitats d'ensinistrar les dones perquè poguessin treballar en una oficina o així, amb idiomes i una espècie de batxillerat. És a dir, que això va creixent. De fet, encara podem tenir l'oportunitat d'anar a la Bonnemaison i veure la cuineta. Aquella cuineta respon a una idea que tenien en aquell moment d'oferir com una mena la cuina com un experiment químic gairebé, no? I doncs aquí la creació de l'Institut era creat per aquestes dones del feminisme de dretes, no? Que hi havia en aquells moments, de la Lliga, que consideraven doncs, que les dones o que bé no s'havien casat o que havien quedat vídues
doncs tenien dret a poder-se guanyar la vida i a no dependre de la família i, per tant, doncs, també les volien apartar dels moviments esquerranosos dels ateneus anarquistes que d'alguna forma doncs, captaven també un tipus de públic i elles volien que aquestes dones diguem, de les classes populars, però també de la petita burgesia, aprenguessin i sabessin guanyar-se la vida. No? I aquí doncs, van estudiar dones com l'Anna Murià, per exemple. No? Moltes dones van anar a l'Institut de Cultura. I seguint amb aquest context social i cultural, una mica perquè us feu una mica la idea de com era Barcelona, de quines coses hi havien, hem dit que hi havia això, hi havia el 1928 es crea el Club Femení d'Esports que va comptar fins a 2.000 adherides. Elles van aconseguir un espai a la platja que només era per elles i entre les seves associades hi hagué dues periodistes, una que va ser fundadora, l'Anna Maria Martínez Sagi, que va anar a buscar a l'Anna Murià i la va engrescar perquè es fes responsable del butlletí, que és aquest que veieu aquí al costat, no? Que és el portaveu. També hi havia una altra, a partir doncs, del 31, es va crear el Lyceum Club. El Lyceum Club existia a moltes capitals europees, a Madrid, a Londres, a Nova York, a París, i eren clubs creats per dones segurament doncs, de les classes benestants, dones il·lustrades, que si bé en aquest cas l'Aurora Bertran el que volia fer era una espècie d'universitat obrera, a l'hora de la veritat va trobar que les dones que li podien donar suport doncs eren dones, com us dic, d'aquesta burgesia il·lustrada i, per tant, el que van acabar doncs, és definint-se per fer una espècie de sucursal, no? De Lyceum Club, com els que hi havia a les capitals europees. I en aquest Lyceum Club es feien doncs, des de premis literaris, es feien xerrades, debats, fins i tot doncs, a partir del 36 tenien un espai a la ràdio, Ràdio Barcelona, on hi anaven i explicaven les seves activitats. I tot això ho explico perquè veieu quin era l'ambient que hi havia en aquest moment a Barcelona, però també ho podem pensar que en altres llocs doncs, tot el moviment de les bibliotecàries, el moviment de les mestres, tot això era una espècie de base sobre la que després doncs, van poder fonamentar-se algunes de les realitzacions de la República, que, com sabeu, doncs, avui fa 90 anys, i amb la República arriben doncs, coses molt importants per les dones. Aquestes que veieu aquí, tan contentes i alegres, són les dones del Club Femení d'Esports, que veieu que porten en el vestit de bany aquest escut i estan a la platja en aquest espai. Alguns drets que s'aconsegueixen en aquest moment doncs, i que es discuteixen a les Corts espanyoles i també aquí, sabeu que les dones doncs, no podien votar, van recollir 400.000 firmes per recolzar l'Estatut, van demanar, hi va haver un debat, això ara no és el moment, però un debat interessant entre les dones, també va passar a l'estat espanyol, entre les dones diguem, d'esquerres i les més de dretes, les de dretes volien votar, les d'esquerra consideraven que encara no estaven preparades, tot aquest tipus de coses. Però el cas és que finalment la República va posar a debat una sèrie de qüestions que lògicament s'havien de discutir. Discutir no només diguem, els polítics, sinó també les dones que en aquest moment estaven preparades per poder escriure en els papers, que diem, no? I les que les podien llegir. I, per tant, doncs, tots aquests drets, les dones poden ser elegibles, és a dir, poden anar al Parlament i ser escollides, tenen dret al vot. Quins són els drets? Poden accedir doncs, a la pàtria potestat. Hi havia molts elements. Diríem que l'estat espanyol i Catalunya doncs, tenien un endarreriment degut a que acabaven de sortir d'una dictadura, de la dictadura de Primo de Rivera, i d'una monarquia
molt retrògrada, i per tant hi havia molta feina a fer en aquesta república i molta feina a fer per les dones. I ara em permetreu que recordi unes paraules de la plaça del Diamant de la Mercè Rodoreda, que a mi sempre m'emocionen i que dir-les avui encara em sembla més, no? Diu, i tot anava així, amb maldecaps petits, fins que va venir la República i en Quimet se'n va engrescar i anava pels carrers cridant i fent voleiar una bandera que mai vaig poder saber d'on l'havia treta. Encara em recordo d'aquell aire fresc, un aire, cada vegada que me'n recordo, que no l'he pogut sentir mai més, barrejat amb olor de fulla tendra i amb olor de ponzella, un aire que va fugir i tots els que després van venir mai més no van ser com l'aire d'aquell dia que va fer un tall en la meva vida, perquè va ser amb abril i flors tancades que els meus maldecaps petits es van començar a tornar maldecaps grossos. És tan bonic. Tornem al nostre tema, que és què va permetre l'aparició de les periodistes. Doncs, en primer lloc, jo crec que, com amb totes les recerques genealògiques, ens adonem que el fet de que no les coneixem no vol dir que no hi hagin hagut dones a la música, a l'art, a l'astronomia, a tot arreu, no? I aquí també, com us deia, doncs la primera publicació que va sortir el 1693, a finals del segle XVII, és Ladies Mercury, i des de llavors sempre hi ha hagut aquesta mena de fil, de vegades molt primet, però que no s'ha trencat mai, de publicacions adreçades a les dones i dones que escrivien en aquestes publicacions. El context social, com he intentat explicar-vos, doncs, era aquest accés a l'educació i al treball, que era important i que era incipient, però que doncs, des de les dones que anaven a l'Institut de Cultura Popular, les dones que algunes que van poder anar a la universitat o que van tenir doncs, una educació més formal, doncs, contribuïen. L'ideari feminista i sufragista d'aquell moment també és molt important, no? I està al darrere i dona impuls i argumentació al desig d'aquesta dona nova que naixerà amb la República. I la conjuntura política, és a dir, l'esclat de la República desvetlla moltes expectatives. Probablement masses, perquè després ens va desenganyar, no? Però en qualsevol cas, aquesta obrir-se a noves possibilitats fa que algunes dones que segurament estaven preparades van veure la possibilitat d'intervenir també a la premsa. I la funció política de la premsa, no? Els diaris són aquesta àgora on debatre aquestes noves idees que tenien a veure molt amb les dones, no? Eren temes que les concernien i que implicaven canvis molt profuns en la societat de l'època i que calia, diguem, debatre entre la població i calia sentir la veu de les dones. I, per tant, també des dels diaris s'intentava que aquesta veu comencés a sentir-se. I aquí apareix una cosa que són les Women Page, que és els diaris anglosaxons posen com de moda que hi hagin pàgines femenines. Aquí teniu el de les notícies, el suplemento femenino, i aquí, per exemple, un dels textos està firmat per la Regina Opisso, que era una literata, una dona que escrivia, germana dels Opisso, del dibuixant, que doncs, ja escriu en aquestes pàgines, no? Aquests suplements, que eren com a vegades una pàgina dins del diari, de vegades un suplement setmanal, doncs donava informació sobre els temes tradicionals, moda, bellesa, salut, aquestes qüestions domèstiques, però també s'hi afegia, com veiem en aquest, doncs, biografies, poesia, comentaris, i les dones surten de les revistes femenines i comencen a publicar en les pàgines, en les Women Page, en les pàgines de dones, diguem, doncs, alguns dels temes diferenciats, no? I comencen doncs, a posar opinió, un diari com El Matí, que era un diari catòlic, doncs, parla del divorci, no? Que era una cosa doncs, que en aquells moments segurament doncs, les amoïnava, o d'altres doncs, parlen de la coeducació, no? I comencen a aparèixer doncs, coses d'aquest tipus, fins que
salten de les pàgines, comencen a haver unes pàgines femenines molt més obertes. Per exemple, aquesta, si us fixeu a la part de dalt, veureu que hi ha dones, no sé si ho podeu veure. Ho podeu veure, que el dibuix que hi ha a dalt, és que a mi m'ho tapa una cosa que tinc aquí. I, veureu que hi ha dones que voten, unes altres que juguen a la pilota, unes altres que porten una cartera, no? I el títol és Les dones intervenen. I aquesta és la idea, les dones intervenen. No sé si intervenien o han d'intervenir, però en qualsevol cosa ho posen en present, les dones intervenen. I aquí en aquesta pàgina ja hi ha una pàgina d'opinió que diu Films in Soda, que feia la Maria Rosa Arquimbau. Hi havia la Irene Polo, que parlava d'aquesta la interviu que ens fallava, l'Anna Murià. Aquestes dones comencen a aparèixer en aquestes pàgines, ja no només parlant dels temes tradicionals, sinó de molts altres temes, no? Tenim a la Rambla aquest, Les dones intervenen, que després es dirà Fèmina, a les notícies que ja hem vist Suplemento Femenino, a la publicitat La dona i la llar, La llar i la societat a la nau, que això el Rovira i Virgili li encarrega a l'Anna Murià i ella és la que se n'encarrega de fer la pàgina aquesta. El món femení, a la Veu de Catalunya, que ho fa la Llucieta Canyà. Els temes comencen a canviar, ja hi ha opinió, hi ha entrevistes, hi ha reportatges, i tots ells amb firmes femenines i, diguem, amb un altre tipus d'interès. Per exemple, en aquesta pàgina que us ensenyo de Les dones intervenen, de la Rambla, hi ha els oficis de les dones. I aquí, les diverses periodistes que he anat veient s'encarreguen de fer reportatges sobre les dones amb què treballen. I llavors, des de les modistes, les mestres, les infermeres, bé, hi ha aquesta idea. I ara per què no... A veure. Per tant, les periodistes són aquestes dones del seu temps i encarnen aquesta nova dona de la República i comencen a fer el salt. Primer publicaven en revistes, després en suplements femenins dels periòdics i acaben passant, diguem, a les pàgines de la informació general, no? I també passen de la col·laboració amateur al periodisme professional. Com era el periodisme, la tipologia dels periodistes dels anys 30? Doncs, si anem a mirar, bastant semblant a l'actual, no? Feien col·laboracions fixes o ocasionals, hi havia els corresponsals a l'estranger, que després alguna dona, diguem, va fer de corresponsal. La Carmen de Burgos, per exemple, va fer de corresponsal de dones espanyoles també. La Josefina Carabias també va fer de corresponsal, és a dir, que també hi van haver corresponsals femenines. Després les responsables d'una secció o columna i després les que estaven en plantilla i probablement eren les que s'encarregaven d'omplir aquelles columnes que no portaven firma, perquè era molt habitual que hi haguessin informacions sense firmar. Hi ha una frase que diu: d'aspirants a polítics i de literats frustrats n'hi ha a totes les èpoques. Vol dir que una gran part de la gent que estava al periodisme o bé estava aspirant a tenir un càrrec polític o a tenir un paper més preponderant en la política, o bé volia, diguem, dedicar-se a l'escriptura. Si he posat aquesta pàgina, aquest dibuix, aquesta il·lustració, és perquè veieu aquesta dona que hi ha aquí, és la Irene Polo. Veieu que hi ha una dona a la dreta? Ella s'encarregava de la pàgina del treball, és a dir, que per a res era una pàgina femenina, era una pàgina que ella, a més, irònicament, va titular com Les rendes del treball. I, clar, una pregunta és quines són les condicions que podem dir que aquestes dones, per què podem dir que eren periodistes, no? En primer lloc, la idea és que tenien aquest accés a l'àmbit públic, que com hem vist abans, quan hem vist les dones que podien considerar-se que estaven treballant
en l'àmbit públic era més aviat un percentatge escàs, no? Hem dit d'un 9%. Doncs elles surten a treballar en aquest àmbit públic amb una professió masculina i masculinitzada. Un element molt important per ser considerada periodista és aquesta retribució econòmica. Si bé abans d'aquesta època doncs, les dones que escrivien, les poques que escrivien en els papers, en els diaris, ho feien de manera amateur perquè doncs, eren dones de la burgesia il·lustrada i aleshores doncs, de tant en tant se'ls hi deixava escriure. Però aquí comencen elles a cobrar. Jo vaig tenir la sort d'entrevistar l'Anna Murià i ella em va explicar que ser periodista en aquella època era una cosa excepcional, però que ella cobrava un duro la pàgina, és a dir, 5 pessetes. La gent jove no sabreu què és això, però en tot cas ella em deia que el que al final acabava cobrant a final de mes era força més del que cobraven una bona part dels homes, diguem, no? I per tant, aquesta retribució econòmica era important. La dedicació intensiva, és a dir, que no fos una cosa esporàdica, que un dia escrius un article i te la publiquen en una revista, sinó que de manera habitual doncs, et dediques en això. I finalment els coneixements de les tècniques i dels recursos de la professió, que val a dir que en aquests moments doncs, comencen a aparèixer doncs, la possibilitat de posar fotografies, el telègraf també facilita molt les coses, és a dir, que hi ha una sèrie de tècniques que fan que el periodisme doncs, tingui elements de renovació molt importants i entre ells també doncs, la manera de fer entrevistes. No? La Irene Polo s'ha dit que feia unes entrevistes instantànies. Estaven d'alguna forma investigant. A mi altres investigadors i periodistes, historiadors, doncs, m'han dit que les dones que feien periodisme a aquella època ho feien amb una altíssima qualitat, tant o més que els mateixos homes, probablement perquè elles entraven de nou en una professió i tenien l'opció de fer una mirada més oberta i més arriscada, de dir, doncs, bueno, m'hi poso i a veure què surt, no? I aleshores doncs, tenim peces de periodistes que són realment d'una desimboltura extraordinària, d'una vivor que, en fi, que per nosaltres les voldríem actualment. No? I comencem una mica la presentació d'algunes d'aquestes dones. La Maria Luz Morales, aquesta dona va néixer a Galícia a finals del segle XIX, però el seu pare, que era enginyer, doncs, el traslladen a Barcelona i tota la família ve aquí. Ella li agrada molt escriure, col·labora, envia les seves col·laboracions a l'Hogar i la Moda i en un moment determinat el seu pare mor i es troba que ella ha de mantenir la família. Aleshores, opta per ser, hi ha una plaça de directora de la revista L'Hogar i la Moda i ella doncs, s'hi presenta i l'agafen amb 23 anys. Més endavant doncs, comença a col·laborar a La Vanguardia fent crítica de cinema i també de teatre. Després, a partir del 1925 fins al 1934, ella es fa càrrec de la revista, la pàgina femenina d'un rotatiu madrileny que es deia El Sol. Col·labora, escriu moltíssim amb lectures, en films selectos i entra en plantilla a La Vanguardia. De tal manera que el 1936, quan La Vanguardia és incautada per la Generalitat, els seus col·legues li demanen que dirigeixi el diari. I és així perquè ella tenia molt bona relació amb els tallers. Penseu que en aquells moments els tallers eren tan o més importants que les redaccions, perquè en els tallers és on es posava en pàgina el que havien escrit els i les periodistes. I per tant, si no ho feien bé o s'equivocaven o et tallaven a la meitat o el que sigui, doncs calia tenir-hi molt bona relació. I sembla que ella, que devia ser una persona, doncs jo no la vaig arribar a conèixer, però devia ser una persona molt afable, doncs hi tenia molt bona relació. De fet, la Maria Àngels Cabré doncs, ha creat un premi en el seu nom i acaba de treure també un llibre amb les persones que ella va entrevistar, Gente que conocí, penso que es diu, i doncs, el que passa és que, com moltes d'elles, al finalitzar la guerra, ella es va quedar
i va patir represàlies, va estar en una mena de presó convent durant un temps, després se li va negar el carnet de periodista, havia d'escriure amb pseudònim, i per tant es va posar a escriure, per exemple, va dirigir l'enciclopèdia Universitas perquè era una dona amb molta cultura, va escriure sobre rituals, sobre cinema, va fer l'enciclopèdia de la moda i per tant, per sort, va viure prou anys com per poder rebre reconeixements com el Nacional de Teatre, l'Eugeni d'Ors de Periodisme, el Premi de Periodisme Ciutat de Barcelona, la Medalla del Mèrit en el Teatre de la Diputació. Y ella deia, no he querido ser otra cosa que esto que humildemente soy, simple y llanamente periodista. I tenim, per exemple, la Mercè Rodoreda, de la que us he llegit abans aquell text. Ella comença el 1932 a publicar diaris i revistes. En aquella època ella ja s'havia divorciat, s'havia casat amb un oncle, i en aquell moment ella vol escriure, ella vol ser escriptora i, com moltes d'elles, considera que una manera de donar-se a conèixer és publicant als diaris i a les revistes. I, per tant, escriu contes, per exemple, per la publicitat, col·labora a revistes com a La Rambla, revistes culturals com Mirador, a Clarisma, escriu reportatges i, per exemple, publica aquesta revista 12 entrevistes a intel·lectuals del país, que són unes revistes molt interessants i que ens donen realment una perspectiva de quina era la intel·lectualitat de l'època. Tenim l'Anna Murià. L'Anna Murià, ella, diguem que primer comença treballant en una oficina. D'aquesta experiència en surt un llibre, una novel·la interessant que es diu La Peixera, però també comença a col·laborar a la revista La Dona Catalana, que era una revista que dirigia el seu pare. I llavors ella, la major part dels textos amb pseudònim, però comença aquí. Ja us he explicat que el Rovira i Virgili li encomana que es faci càrrec de la pàgina femenina del diari La Nau i també a partir de llavors comença ja a treballar de manera professional a la Rambla, publica el Diari de Barcelona, el Diari de Catalunya, i quan la guerra el Diari de Catalunya es queda sense homes perquè tots són al front, ella n'és la directora i amb penes i treballs i amb faltes de paper, perquè eren èpoques de moltes restriccions, va traient el seu diari de Catalunya. La Llucieta Canyà era aquesta dona que havia estat a la universitat, va estudiar filosofia i lletres, es va casar amb un home de la Lliga i en La Veu de Catalunya, el diari La Veu de Catalunya, tenia una columna, una pàgina, de vegades, més o menys gran, que es deia Món Femení. En aquesta, ella es reivindica com a periodista i com a feminista. També escrivia per d'ací d'allà. Després va escriure allò de l'Etern femení i a l'època, diguem, ja franquista ja va escriure també l'Etern masculí. I bé, hi ha una entrevista molt divertida que li fa la Mercè Rodoreda a la Llucieta Canyà, on la Llucieta Canyà explica totes les facècies i malvestats que li feien els homes de la redacció de La Veu de Catalunya, perquè, clar, ella era la dona, arribava cada dia i cada dia n'hi feien alguna. I bé, és una entrevista divertida que ens explica de manera humorística la dificultat que hauria de ser per a aquestes dones treballar amb una redacció tan masculina. I Maria del Carme Nicolau, aquesta és una periodista, locutora, guionista de ràdio, escriptora, va escriure novel·les, va escriure moltíssims articles, era redactora a la revista també de La Dona Catalana, igual que l'Anna Murià, de l'Art Novell, de Mirador, va escriure molt. I es dona, com veieu aquí a la dreta, això és la redacció de Ràdio Barcelona. I a la dreta de tot és on està ella. Ella està, diguem, escrivint a màquina. Era de les poques dones que, diguem, escrivien els seus informes, les seves notícies, els seus reportatges i després els deien per antena. Perquè en aquella època les locutores llegien
i els periodistes escrivien. Ella és l'única periodista que, a més d'escriure els seus textos, també els pot dir. I, a més, durant uns anys va ser directora del diari parlat, que ella va catalanitzar com La Paraula. I va fer una cosa molt interessant, que és que un espai femení, que es deia Radio Fèmina, doncs el va col·locar dins de l'informatiu general, fent una, una acció de transversalitat que ara ens crida l'atenció, però que era donar importància i categoria a les notícies que atenyien a les dones. I, per tant, jo trobo que, en fi, aquesta dona després va ser represaliada, com moltes d'elles, i molt més tard potser va fer alguna secció, com jo explico en el llibre de Dones a les zones, però en el seu moment va rebre les represàlies com la majoria d'elles. Perdona, Elvira, un segon. Veus que en la teva pantalla a sota et surt un missatge del col·legi? El pots tancar, sisplau? És que, com que tinc... És la creueta. Li dones a la creueta? No, ja ho sé, però és que no puc passar a veure. Doncs res. És que de vegades tapa la imatge. Ja ho he vist, però és que... Bueno, doncs si no pots res, ja... No pot passar a l'altra pantalla. Com que estic amb dues pantalles, doncs el... Doncs res, deixem-ho. Calla, ara em sembla que sí que ho he aconseguit. No, jo el continuo veient. Sí. Però perdona, continua, doncs. Sap greu, Ja ho he vist, ja que sortia això. A vegades se'n va, però aquesta vegada no se'n va. Jo pensava que era meu i per més que li donava i després he caigut, que era la teva pantalla, com que a mi també m'arriba del col·legi. Clar. Doncs res, continua, perdona. Bé, doncs la Rosa Maria Arquimbau va ser una de les periodistes que ara el Julià Guillamont li va fer una biografia molt interessant, on s'explica això, que ella, com us deia, tenia aquesta columna d'opinió a la Rambla, també va fer alguns reportatges molt interessants per la revista Imatges, era militant d'Esquerra Republicana, de la Lliga Pacifista, va ser una dona de les que també va ser represaliada, va intentar exiliar-se, però al final la cosa no va anar prou bé, i va haver de viure un oblit i un exili interior molt gran. Va treure 2 novel·les durant els anys 50 i 70, però amb escàs èxit. I tenim una altra, que és l'Anna Maria Martínez Sagi. Aquesta era una dona molt típica de la República, perquè era escriptora, era poeta, però també era esportista, era campiona de llançament de javelina. Ella feia tenis, feia esquí, i escrivia d'esports i escrivia de moltes altres coses. Escrivia al diari La Noche, va fer una sèrie quan va començar la guerra, una sèrie de reportatges des del front, on també va fer les fotografies. Escrivia a la revista Mujeres, també a la Rambla, va ser, com us he dit, fundadora del Club Femení d'Esports, i també es va exiliar després de la guerra i va tornar molt més tard i per desgràcia, va ser una altra de les oblidades que potser tu recordaràs, Alicia, que al Col·legi de Periodistes, a l'Associació de Dones Periodistes, tant amb ella com l'Anna Murià els hi vam donar un premi quan ja eren molt velletes i encara eren vives, no? I ara, veus? És un problema, això. Ara que he aconseguit treure el d'allò, ara no passa. Ai, senyor. Això de les 2 pantalles és una mica complicat. Ara no passa. A veure si ho puc passar a l'altra pàgina, a l'altra pantalla. A veure. No. Bueno, ara hem perdut... Ara no es veu d'allò aquestes. No. Puc traslladar el ratolí cap a l'altra pantalla. Perdona, nosaltres sí que ho veiem, Què veieu?
la imatge de la Anna Maria Martínez Sagi. Sí, però és que us volia posar l'altra diapositiva i no em I permet no fer-ho. et salta. No salta perquè com que he posat el ratolí en aquesta pantalla no em deixa, a veure, On dia. ara, Ara, ja està. ara. Oh, Ja està, perdoneu, perfecte. No, perfecte. Aquí tenim a la Irene Polo, aquesta potser és una de les més conegudes. La Irene Polo doncs, és una dona que va tenir un recorregut com a periodista relativament curt, perquè doncs, va començar a la revista Imatges, aquesta fotografia que està amb el Buster Keaton, que el va seguir i al final doncs, fins a la platja de Sitges, li va aconseguir fer una entrevista, es va banyar, tal. Era una pluma molt interessant, molt viva, diguem que és la que també doncs, va perseguir el Cambó i va fer tot un article que al final l'únic que aconsegueix és que el Cambó li digui als seus lectors que em trobo bé. Però el cas és que el fa tan interessant mentre l'espera que surti, quan arriba, quan el segueix amb el cotxe, les coses que fa, va fent la descripció, va fent, diguem, bueno, i diuen que es va inventar aquesta manera de fer entrevistes. Ella doncs, va treballar a la Rambla també, el Mundo Gráfico, la Humanitat, l'Instant, l'Última Hora. Era una periodista, diguem, importantíssima, no? De les millors que hi havia en aquell moment. Va conèixer a la Margarita Xirgu i es va quedar fascinada per aquesta dona i se'n va anar amb ella a l'Uruguai fent de cap de premsa dels seus espectacles. Un cop allí, allò era l'any 1936 que va marxar, aquí esclata la guerra, es queda aquí la seva família, ella allí doncs, entra al cap d'uns anys, diguem, cada vegada doncs, veu més difícil poder tornar, entra en depressió i s'acaba suïcidant. I per tant, doncs, és una dona que, diguem, que va fer un esclat fantàstic, esplèndid, amb el seu periodisme, però que per motius diversos, també, diguem, els polítics i socials i històrics, doncs no va poder, no sé què hagués passat, perquè s'hauria d'haver exiliat segurament també, perquè doncs, era molt agosarada i tenia doncs, a la gent de la FAI els tenia en contra, bueno, tenia... no li feia por res, no? Se n'anava a les mines de Súria, convivia amb els miners, se'n va anar amb un grup de feixistes, amb un míting a Madrid, doncs fent-se passar per una d'ells. En fi, era una periodista molt inspiradora, la veritat. I, per tant, quan em plantejo quines són les condicions, la marca, diguem, biogràfica que fa que aquestes dones que potser haguessin pogut dedicar-se a alguna altra cosa o no, doncs fa que puguin agafar aquest camí del periodisme. I un és el context familiar. No cal dir que en el cas de l'Anna Murià, que el seu pare sigui director d'una revista, doncs afavoreix les coses. També doncs, en el cas de Martínez Sagi, ella ve d'una família benestant, té una bona educació, les escoles franceses. De fet, ella va ser la primera dona, diguem, que va estar a la Junta del Barça, perquè doncs, tenia doncs, un parent que era futbolista, un altre que era baríton, ve d'una família així, no? La necessitat, en el cas de la Mariluz Morales, doncs, també és el mateix cas de la Irene Polo, que també es va morir el seu pare i ella es va haver de guanyar la vida. Són elements, diguem, que tenen a veure doncs, amb les biografies, amb les peripècies més personals, però que en un moment determinat doncs, poden orientar cap a un tipus d'activitat. La personalitat també, no? La consciència de la diferència. Per exemple, l'Anna Murià és una dona que se'n va a l'exili que ja té 30 anys,
no s'ha casat, que no... Era una dona independent, no? Que bueno, feia les seves opcions. L'opció sexual, per exemple, no? En el cas de l'Anna Maria Martínez Sagi, de la Irene Polo, eren dones lesbianes que eren conscients de la seva diferència. En el cas de la Martínez Sagi, no sé, la família i sobretot la mare doncs, la tenia molt amenaçada i doncs, ella es va enamorar d'una dona i aquell amor doncs, no es va poder realitzar. En el cas de la Irene Polo, ella ho vivia d'una manera molt més oberta i molt més... A mi el Tisner m'havia explicat que sabien que anaven a banyar-se i que doncs, tranquil·lament es despullava i es banyaven junts. Vull dir que era un altre tipus de dona, però sí que totes dues, clar, eren conscients de que d'alguna forma no seguien les normes que estaven previstes per les dones a aquella època. No? Per tant, tenien aquesta consciència de la diferència. També doncs, la idea de la modernitat, no? D'algunes dones com la Rosa Maria Arquimbau o diguem que doncs, tenia relacions amb homes o la Maria Carme Nicolau, que va tenir un fill d'un home casat. Vull dir que hi havia aquesta idea de dir, doncs, a veure, no? Aquí estem i hem de viure, no? L'ambició literària, la idea de publicar, aquí doncs, també donar-se a conèixer, era una idea doncs, de l'Anna Murià, de la Mercè Rodoreda, de la Rosa Maria Arquimbau, de l'Anna Maria Martínez Sagi, de la Maria Carme Nicolau. Totes elles escrivien i escrivien novel·les i volien ser reconegudes i diguem que la idea aquesta literària de tenir un nom i fer-se un lloc estava al darrere també de la seva activitat periodística. La militància política doncs, d'altres, per exemple, com la Frederica Montseny, que doncs, també com venia d'una família anarquista, com tothom sap, doncs, escrivia, va ser una... Llavors se'n deien, les periodistes se'n deien publicistes, va ser una publicista que va escriure moltíssim, va crear també doncs, segells editorials de novel·la, la Maria Carme Nicolau, de la que hem parlat, l'Arquimbau, l'Anna Murià, la Maria Teresa Gibert, totes elles o bé eren d'Esquerra Republicana, o bé eren anarquistes, o bé eren comunistes, totes elles tenien al darrere aquest desig, diguem, que la república impulsava de fer una societat millor. I amb l'entrada de les tropes feixistes al gener del 39, clar, s'acaba amb la fugida de moltes d'aquestes dones cap a l'exili, es clou aquesta etapa que, diguem, d'una manera tremenda, és com si caigués una llosa al damunt, s'acaben els drets de les dones, moltes d'elles doncs, són represaliades, com ja hem dit, les que no han marxat, doncs, en el cas, per exemple, de les dones a la ràdio, doncs, no podran tornar a parlar més per un micròfon. Algunes, doncs, no sé, no se les deixa treballar mai més a la ràdio, és a dir, que s'emprenen gairebé venjances, no?, cap a aquestes dones que s'havien atrevit a enfrontar-se amb les restriccions de gènere que tenien en aquell moment, no? I, per tant, doncs, això, a les periodistes que havien començat a exercir la professió, doncs només els va quedar o el camí de l'exili o el silenci, l'exili interior o la depuració, que volia dir presó o inhabilitació per publicar. I fins aquí tot el que us volia explicar i ara, doncs, si vosaltres voleu comentar alguna cosa o preguntar, doncs aquí estic. Sí, gràcies, Elvira, per la teva presentació, per la teva exposició, per mostrar-nos qui eren, com eren i què feien aquestes dones periodistes que van exercir durant la Segona República, tan diverses totes i que, com deies tu, malauradament van desaparèixer en aquella llarga nit del franquisme, amb les depuracions que vindrien després de la guerra, amb l'exili,
a l'interior també, com deies, no? Mm. Per això és tan important treball com el teu, no? Doncs per visibilitzar aquestes dones que si no, no les hauríem pogut recuperar, reconèixer, no? Parlaves abans del premi, sí que he recordat que a més el premi de l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya he vist que va ser l'any 1999 que vam lliurar per primera vegada el Premi La Rosa del Desert, el 99, encara he vist que l'Anna Maria Martínez Sagi va morir el 2000 i que l'Anna Murià va morir també el 2002, no? Per tant, un any abans i dos, en el cas de l'Anna Murià, les van poder premiar amb aquest... Clar, tant de bo l'haguessin premiat des d'altres àmbits, no? Però com a mínim l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya va fer aquest reconeixement amb aquestes dues periodistes que encara eren vives llavors. I res, i ara doncs obriríem micros perquè no he vist que ningú hagi escrit res, han estat molt atentes a tot el que deies, està claríssim. I bé, si hi ha alguna reflexió, alguna pregunta, doncs és el moment del debat. No us veig a totes, perquè encara tinc aquí la pantalla de l'Elvira. Aquí diu Maria Sánchez, levantó la mano. Veus? És que no les veig. Doncs endavant. Mira, aquí està la Maria Sánchez. Elvira, pots treure la pantalla, sisplau, perquè així ens veurem? Sí, perquè sí, exacte. A veure si me'n surto. Bueno, ara cap problema, perquè és igual, com a mínim ja has pogut fer la presentació. Doncs qui hagi aixecat la mà, doncs que obri micro i que parli. Sí, està aquí, està aquí. Sí? És la Mercè Otero, vinga. Bueno, jo vull dir, és que estic amb el mòbil i no us veig a totes, tampoc. D'això, res, vull dir que veritablement, vull dir, el de l'Elvira és una quantitat d'informació que, a més, vull dir, el que sap, vull dir, et fa sentir que tot el que ens hem perdut. Vull dir, és que és molt fort, no? I jo, el llibre de l'Elvira, aquest de les periodistes en temps de la República, ja me'l mirat també. I només fer-vos un apunt del que tenim en el Centre de Documentació de Cala Dona, que justament gràcies a la tieta de la Roser Pineda, la senyora Enrica Casademont, tenim una part de la col·lecció de la dona catalana, justament aquesta revista que ha parlat que havia estat, com se'n diu, la Maria del Carme Nicolau va ser la directora en l'últim moment i que ha participat molt. I aleshores, a partir de la donació que ens havia fet la senyora Enrica Casademont, aleshores jo me'n vaig anar al Mercat de Sant Antoni i vaig fer una compra de tot un altre 50 números més. O sigui que per aquelles coses de casualitat i per la meva mania col·leccionista, vull dir, tenim aquest tipus de revista que clar, que és molt significativa, no tan sols per la presència de les dones que hi escriuen, sinó per la tipologia també, del que és una revista de dones i que es considerava en aquell moment una revista de dones i quin tipus de notícies s'hi donaven, i de moda, i de receptes de cuina i tot plegat. Res, només em feia gràcia, vull dir-vos que si un dia voleu passar pel centre de documentació i veure la dona catalana, vull dir, almenys veureu les diferents etapes, perquè també les portades van canviant i és com sempre, vull dir, són aquestes coses d'història que compensen i que en realitat, vull dir, et fan veure tot això que ens hem perdut. Vull dir, jo això, quan arriba el 14 d'abril, el Dia de la República, vull dir, sembla que encara t'agafa un sentiment més fort i d'això. I esclar, vull dir, també aleshores dius, bueno, i la situació actual, com és que costa tant també d'arrencar, no? Perquè sabem de les companyes d'on són les dones i de tota la preocupació que hi ha justament en els mitjans perquè les dones tinguem un protagonisme i sobretot les dones que es dediquen a captar aquesta realitat i a transmetre-la, no? I a comunicar-la. Res, només això. Vull dir que moltes gràcies, Elvira. Vull dir, com sempre, perfecte, molt bonic. El PowerPoint també molt útil, o sigui que gràcies i endavant.
celebro que t'hagi agradat. I està bé saber que teniu tota la col·lecció de la dona catalana. No, tota no, tota no, perquè costa bastant, però bueno, Ja, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí. Doncs veus, les publicacions de dones poques vegades reben l'atenció de l'alumnat que fa recerques. I és una llàstima, perquè ens diria molt del que s'esperava que fos una dona a l'època, no? Elvira, has tancat el PowerPoint, però continues compartint pantalla, o sigui, t'estem veient el que tens a l'escriptori. I... Mira, jo he fet un truquillo. Si estireu la pàgina cap a l'esquerra i llavors aquestes flors tan estupendes que tens, les vas arraconant i sortint la meitat. No cal, has de sortir de compartir pantalla i ja està. Sí, jo crec que és més fàcil, més que anar estirant, que no sé què estiraria. Això us estirava molt bé, jo ho he dit. Sí, però què faig? Jo no m'atreveixo, perquè aquí tinc una pregunta de la Maria, no sigui que se me'n vagi. Ara la Maria ha marxat. No, però l'ha deixat escrita. Diu que té problemes amb el micro i et llegeixo textual. Volia preguntar si tenim constància... clar, però com li contestarà si no hi és? Bueno, si després queda gravat, llavors s'ho pot mirar. Vale. Bueno, suposo que retornarà ara. Volia preguntar si tenim constància... Ja li dic a la Gemma, però no contesta. Volia preguntar si tenim constància de periodistes militants polítiques que redactessin butlletins de partits o de sindicats. Maria, acabo de llegir la teva... Maria Sánchez. És la Maria. Ei! A veure, jo he trobat mirant la sindicació de periodistes, no n'hi havia gaires de sindicades, la Irene Polo va muntar l'agrupació de periodistes, tot això, i a la ràdio del PSUC, de quan la guerra, sí que hi havia una dona. Però, no sé, realment, tret de la Frederica Montseny, que escriu a les diferents revistes anarquistes, això tan específic no ho sé. És a dir, que no m'atreviria a dir que no existien, només diria que no ho sé. Sé que hi havia algunes redactores treballant, poques, als diaris que no firmaven, però que a més redactessin coses així. Ja us he explicat que la Irene Polo va fer aquesta secció, l'opinió sobre el treball, que va tenir un enfrontament amb la FAI, perquè això, ella deia les coses molt clares i molt així, però no sé més. Segurament caldria una mica més de recerca més específica, no? Hola, si no hi ha altres, jo tinc una pregunta, Elvira. Digues. I és que el cas de la Mariluz Morales, que has explicat, que va ser la primera dona directora de diari, i que va ser de La Vanguardia, he entès, sí? Va ser del diari La Vanguardia. I durant quant temps va ser? Va ser durant el temps que va durar la guerra o com va? No. Va ser 6 mesos només. Ella va posar com a condició que no faria cap editorial, que no es posicionaria políticament i, com ja us he explicat, va ser escollida no només perquè, clar, naturalment era una persona que en sabia i que tenia una solvència periodística, però, a més, es donava el cas que tenia bona relació amb la gent dels tallers, cosa que segurament alguns homes no tenien, i ella, que era una persona afable, però va posar unes condicions, una que no faria això, l'altra que seria poc temps, i va estar 6 mesos. Perdó, però també has dit una altra que també havia sigut directora. L'Anna Murià. L'Anna Murià ho va ser al final de la guerra, quan ja no quedaven redactors al seu diari, només estava ella i ella feia tot el diari i, a més, clar, el dirigia. A vegades es dona molta importància a aquesta idea de que fossin directores, però
A veure, i n'hi dono, d'importància, esclar que sí, i ja que tenim tan poques medalles no ens les traurem, però hem de tenir en compte que són elements conjunturals que passen en un moment determinat de guerra. Vull dir que si no fos per això, la Mariluz Morales no hagués sigut mai directora i l'Anna Murià tampoc. I això no ens ha de... Vull dir que jo crec que les coses són així i per més que ens faci il·lusió dir que, bueno, la directora... Sí, ho hem de dir, esclar que sí, però també tenint en compte en quin context es movia la situació. Però que una mano. Diria que s'ha de llegir. Però que és un... Tenim un infiltrat per aquí. No sé. Hi ha alguna pregunta més, alguna reflexió? Ani, tenies tota la raó del món. He anat estirant com d'elles i arraconant les flors i m'ha queda funcionat. preciós, queda M'ha molt funcionat. maco. Sí. No us agraden les meves hortències? Sí, però a més em fa gràcia veure tota la gent que està aquí, no? Totes les companyes que estan compartint aquest espai. Hola, Bea. Escolta, i després, és a dir, quan va sortir el Franco, qui va poder continuar? Quines dones van poder continuar com periodistes? Perquè es veu que poc i m'imagino que la censura encara més ferotge, encara que no estava tan organitzada, però... Va ser realment difícil, ja us he explicat. Moltes d'elles van emigrar, van exiliar-se, vaja, i les que es van quedar aquí, doncs, el cas de la Mariluz Morales, que és la que s'ha fet un seguiment, li va fer primer l'Antonina Rodrigo i després ara la Maria Àngels Cabré, doncs això, va estar un temps, va estar en un convent presó, diguem, no? I després, doncs això, el carnet de periodista va ser un instrument que va utilitzar el franquisme per autoritzar algunes persones i desautoritzar-ne moltes, no? I llavors, doncs, si no tenies carnet de periodista no podies treballar en un diari. Ella va començar a fer algunes coses, doncs, com posant-hi pseudònim. Fins i tot, ara diré una cosa que sap greu dir-la, però s'ha de dir perquè és així, el Julià Guillamón, en el llibre que ha dedicat a la biografia de la Rosa Maria Arquimbau, senyala que la Mariluz Morales va delatar en algunes persones en el seu moment. No podem fer judicis, diguem, fora d'època, perquè no sabem què era viure en aquell moment sense poder treballar i, per tant, amb dificultats de tota mena, i no sabem fins a quin punt el règim pressionava perquè aquestes coses poguessin passar, no? I llavors, les que es van quedar van ser poques. De fet, les periodistes que hem vingut després, amb la transició i tot plegat, hem tingut molt poques mostres, molt pocs models, molt pocs referents, no? Jo per això vaig anar a buscar aquestes dones perquè pensava, ens calen referents, no? Dones que hagin fet la nostra professió i l'hagin fet amb qualitat, amb entusiasme, amb solvència. Però les que, per exemple, la Rosa Maria Arquimbau, que primer es va exiliar però després va tornar, doncs hi ha algunes fotografies on se li veu una tristesa tan immensa a la cara que de debò que penses, ostres, dones tan plenes de vida, de ganes de fer coses, de menjar-se el món, i que de cop va caure el silenci sobre elles, no? I les que no és perquè van, diguem, confraternitzar amb els feixistes. O bé es van amagar amb una redacció, doncs, això, redactant sense firmar o coses d'aquestes, perquè tenien... Jo ara el que he estudiat més últimament són les dones a la ràdio, i hi ha casos terribles. Hi ha el cas de la Rosalia Rovira, que treballava a Ràdio Associació i era una dona
que en el seu moment va ser una estrella, que se l'estimaven molt perquè era molt simpàtica, havia sigut actriu i a la ràdio feia un paper estel·lar, diguem. Doncs quan arriben els feixistes, la posen a la presó, quan torna a l'emissora després d'estar 3 mesos a la presó, com fem la gent que parlem en català, s'adreçava als seus companys en català. I per això sol l'acomiaden, i no n'hi ha prou amb que l'acomiadin, sinó que no la deixen que treballi mai més en cap ràdio ni tampoc al teatre. I s'ha de guanyar la vida cosint i així, no? I de casos d'aquests n'hi ha molts, O sigui que les que es van quedar doncs es van haver d'amagar gairebé, ho van passar molt malament, o bé van haver de renunciar, si és que els tenien, als seus principis republicans i confraternitzar amb els feixistes. Elvira, quan parles de les periodistes de la Segona República, però només de premsa escrita o de revistes, i justament ara estaves parlant, i les dones de la ràdio? Clar, de periodista a la ràdio només hi havia la Maria Carme Nicolau. Va ser l'única que, diguem, escrivia els seus textos i els llegia per antena, però després el que hi havia eren locutores. Algunes d'elles havien vingut, procedien del teatre i, per tant, clar, vocalitzaven bé i s'explicaven bé, i per això a la ràdio eren molt apreciades, perquè també podien fer radioteatre. I d'altres, una cosa molt bonica que va passar a la República i que té a veure amb això que us deia jo quan he començat, la importància que té a vegades el moment històric que ens toca viure, no? Doncs quan arriba la República comencen a aparèixer moltes emissores, a Catalunya hi ha hagut sempre molta afició a la ràdio i comencen, amb referència, diguem, a la resta d'Espanya, doncs moltes més emissores hi havien aquí, i en aquestes emissores busquen veus femenines. I les que s'acosten són noies molt joves. I dic noies joves de 15 anys, fins i tot alguna de 14, que havien de falsejar el contracte i pagar-li l'escola a la tarda, perquè una que li deien la Marceneta, sembla que era de Ràdio Sabadell, doncs per poder... I estan elles com fascinades amb el nou invent i fan programes, el que en aquells moments es feia, des de programes musicals a programes infantils, tot això. Clar, això és una cosa que propicia la República. La República fa arribar a les dones que poden, d'alguna manera, projectar la seva vida i el seu futur, i poden atrevir-se a fer coses. Hi ha la Pepa Colomer, que era aviadora, hi ha una sèrie de personatges d'aquella època que s'atreveixen a fer coses que després passaran molts anys abans que les dones no tornin altra vegada a sentir prou poder en elles mateixes com per tirar endavant aquestes professions. I la República va fer això. Després aquestes noies, algunes es van exiliar, algunes van entrar a la ràdio en castellà, poques, i la majoria van preferir deixar de treballar a la ràdio. Doncs, no sé, la Maria Morón? Endavant. Hola a totes i gràcies, Elvira. Hola, Maria. Magnífic. Hola. A veure, jo només volia dir que... Portes els colors de la República, eh? Sí, m'hagués agradat posar-m'hi tot un vestit, però no en tinc. A veure si el fan. I llavors he buscat... Avui vaig disfressada tot el dia per casa. Molt bé. No, volia dir-te que, a veure, que saber que haver-les a elles, doncs ho sabíem, però aquesta tasca teva, no?, de recerca, de donar-los visibilitat, posar-los nom, la feina feta, trobo que és genial, fantàstica, necessària, interessant, i buscar això, els nostres antecedents, no? I que, bé, que hi havia aquesta gran minoria, no?, i per això s'han de buscar així com una agulla en un paller, fa 90 anys no m'estranya. El que sí que és horrorós és veure
si ho comparem amb 90 anys després, no? Vull dir, si ho busquem ara, quantes directores de diaris, no? Quantes directores de programes de... N'hi ha alguna més, però esclar, han passat 90 anys, no? El que vull dir és que trobo que, malgrat tot, en 90 anys, els avenços no han estat encara, no? Com per poder dir, doncs, tot això ho hem superat, no? Vull dir que hi ha molta... Bé, vosaltres això amb el vostre camp ho sabeu millor, no? Quanta tasca queda per fer encara, no? I si n'hi ha moltes periodistes i la facultat, hi ha moltes noies i moltes... Però, esclar, després quan les vas a buscar, no? Els llocs que ocupen, no? Amb els diaris, amb les ràdios, amb les televisions, com a directores de programes i tal, doncs torna a haver-hi una infrarrepresentació del que suposa. No sé, és el que em penso. Però de tota manera, moltíssimes gràcies perquè ha sigut fantàstic. Gràcies. Jo, de fet, us he de dir que no estic, des de fa uns anys, des de tota aquesta florida del feminisme de nou, estic força optimista. Diríem que hem guanyat en visibilitat. Per exemple, en el cas de les dones a la ràdio, les dones han aconseguit una cosa que ha costat molts anys d'arribar, que és que dirigeixin els magazins matinals, que són, diguem, els programes de més prestigi a la ràdio, els que més costa arribar. I tenim l'Àngels Barceló, tenim la Pepa Fernández, tenim aquí la Laura Rossell, i hem tingut abans la Mònica Terribas, tenim la Julia Otero, tenim primeríssims noms de dones que amb total solvència i credibilitat dirigeixen els espais més difícils als que arribar. Als diaris també cada vegada tenim a les tertúlies periodistes que a mi m'enlluernen quan fan anàlisi política o anàlisi social. Algunes alumnes meves que les veig a la televisió o les escolto a les ràdios o les llegeixo i penso que fantàstic, no? És veritat que encara hi ha algunes coses que no hem aconseguit i que són molt més difícils, com és, doncs, per exemple, ser cap de programes, estar en els despatxos, no? Ser capaç de qüestionar per què les notícies són d'una determinada manera i quines són les notícies importants i quines les interessants, per què les importants passen per davant de les interessants, no? Que hi ha una sèrie de coses que no només el fet que hi hagin dones, que és important i que això jo entenc que és justícia democràtica, sinó que hi hagin dones feministes que siguin capaces de canviar la mirada, la perspectiva, d'oferir, diguem, uns discursos molt més oberts, dels que ara tenim, que són molt més androcèntrics. Això és la feina que hi ha. Però ja us he dit, jo ara a vegades sento a un periodista o a la ràdio o d'allò que fa una pregunta que fa anys hagués fet jo. I penso, mira que bé, tot això que hem guanyat. Crec que estem vivint, per sort, les dones que ja tenim uns anys, una època en què, és veritat, amb moltes contradiccions, amb molta, potser, més moda que profunditat, potser més superficial del que voldríem, però que el feminisme, d'alguna manera, està, diguem, penetrant en molts aspectes i en moltes capes de la societat. I, bueno, jo que porto tants anys picant pedra com vosaltres, doncs estic una mica optimista. Bueno, ja va bé sentir algú que està optimista, perquè... Doncs... Ai, perdona. No, vull dir que realment això de celebrar els 90 anys de la República i bueno, vale, si estàs optimista jo em deixo encomanar ràpid, vale? Vinga, Anna. Gràcies. Doncs jo us vull explicar una cosa que em va passar ahir. I gens optimista. Vaig assistir a la inauguració de l'exposició aquesta del Memorial Democràtic, 3 dies d'abril, i em trobo a estar al Palau Robert, o sigui, aire lliure. Per fi vaig a un acte obert amb persones i de més. I em trobo aquesta foto d'aquí, no sé si la veieu. Veieu que hi ha dones en una taula?
Sí. Pues ara el que volia dir era el tema del llenguatge inclusiu i el llenguatge no sexista, no? Doncs el peu de foto no... O sigui, l'exposició està treta, diguem, amb imatges d'aquest llibre i està comissariada per un senyor que va posar-li un peu de foto amb aquesta, que surten 5 dones, i li posava Ciutadans. Ciutadans recollint signatures d'adhesió a l'Estatut de Catalunya. Això, Generalitat de Catalunya 2021. Molt greu. Vaig agafar la... Maria, tu ja saps que la coneixem, l'Ester Capella, a la consellera que estava allà i li vaig ensenyar. Dic, home, per favor, doncs no sé, cal controlar-ho, no? I tant. Pues res. I tant. És un escàndol, I sembla mentida i no els hi crida l'atenció, no? No. O sigui, 5 dones amb aquella taula i Ciutadans. Ja no les nomenen, que el seu seria identificar-les i posar-los el nom. Hi havia la Rosa Maria Arquimbau, també com a dona, en una de les fotos. Clar, l'espai, el 31, doncs a l'espai públic, evidentment, molt més masculinitzat. Les dones eren les que estaven a casa mentre ells sortien a la plaça a celebrar la República. Vull dir que eren fotos... Sí, però no et creguis, No, per això dic que hi havia una imatge molt maca d'unes dones en un balcó. També va ser allò, una visita molt ràpida, no? Però vaig veure aquella foto de les 5 dones a la taula, m'acosto i veig el peu de foto i de veritat... I et va agafar. Sí. Home, penseu que hi va haver... Les dones no podien votar per recolzar l'Estatut de Núria, van recollir 400.000 firmes de dones a tot Catalunya. Està aviat dit, Vull dir, recollides amb taula i una per una, anar passant. Vull dir que sí que hi havia un moviment de dones molt important, molt important. Una cosa és que el vulguin reconèixer, amb quina mirada està feta aquesta exposició, m'hi arribaré i ja ho comentarem. Em sembla que estarà tot un mes. Doncs res, si no hi ha més pel temps, no sé si hi ha alguna intervenció més. Només, Alicia, una coseta per ara, arrel d'això que esteu dient de la participació de les dones, i és allò preguntant, tinc una tieta que té ja 97 anys, i li pregunto moltes vegades sobre tot aquest tema i tal, i aquest estiu que vaig tindre una conversa amb ella em dia, ui, no, és que aquí un poble de supermenut, aquí la tal, la iaia teua, totes es trobaven amb un pedrís que hi havia allà al mig del poble i elles eren les que parlaven de política. Elles eren les que parlaven de política, les que deien, ui, no, això sí, això no, això... Vull dir que hi havia tot aquest enrenou, tota aquesta base també que d'alguna manera situaves, Elvira, del que va propiciar la República, que sí que feia que les dones, això, i et parlo, a veure, la meva iaia, vull dir, era pagesa, vull dir que, i les altres dones també, però elles parlaven de política i tenien un lloc al poble on se trobaven per a parlar de política. Vull dir que, bueno, és només un apunt, no? Una imatge molt bonica, doncs, per tancar, i penseu que hem de continuar. No seria una autèntica edició de la República Feminista si no comptéssim amb la màgia de la nostra maga Glòria, que deu estar per aquí, o com que és maga, doncs no la veig. Aquí, perfecte. Doncs... Ja em veus, no em veus? Sí, ara t'he vist, Endavant, jo ja tanco el micro. Jo se la passa, com que us vull veure totes, segurament em veureu en petit, però farem. Clar, jo el que volia, veieu aquest llibre, Dones que surten del paper, o surten, sí, periodistes catalanes que expliquen un país. Aquí tenim articles de diferents dones que tu has dit, la Irene Polo, Bueno, ara em surten els noms, tu. És igual, la que més, a veure, ho miro aquí. Sí, jo tinc aquest llibre, des del segle XIX fins a... I els començaments, va. Sí, perquè no en tenia cap més i aquest sí que el tenia. Llavors farem una cosa. Vull influenciar algú. Algú, mira, saps què? Algú de molt lluny, alguna de molt lluny,
que és la Carbonell. A veure si et puc influenciar. Tu mira'm molt bé, val? I aquí Carbonell. està el Brasil, o sigui que imagina't que lluny. Llavors jo voldria que... Obre el micro, si no... Obre el micro, Rosa. Obre. No em sent. S'ha quedat emocionada. Ara, ara. M'he quedat emocionada. Dona, no tant, no n'hi ha per tant. Bé, ja veieu, és un llibre, no?, de que hi ha molts articles. Llavors ja et vull influenciar. Tu m'has de mirar molt fermament i quan et digui, quan vulguis em dius que pari, és que jo sé que és una mica complicat perquè així fet per Zoom és com complicat. Vale? Vinga, espera, comencem. És que no sé com posar-ho perquè ho veieu bé. Ho veieu més o menys? Val? Vinga, comença a dir-me. Comença a dir-me prou? Prou! Home, ja he acabat. Ja, és molt ràpida. A veure si ho fem amb més lleugeresa. Espera. Vale, vinga, va. Prou! Vale, ui, ara m'he relliscat el llibre jo, perquè saps que té aquestes tapes que són una mica emprenyadores. Va, vinga, digue'm. Prou! Vale, mira, prou. Oh! No, ja us ho llegiré, Diu, Irene Polo, no hi ha prou escoles. Admiració. Una generació d'analfabets ens amenaça. Això està escrit el 1934. Però jo no sé si vosaltres heu vist, jo tinc aquí un sobre des del començament, un sobre que he pintat amb els dibuixos, ho he passat molt bé, tu, ho he pintat amb els colors de la República, però els autèntics, que nosaltres tenim la samarreta equivocada. I la tinc tancada. Ho tinc a sobre tancat. I a veure si t'he pogut influenciar... Que saldrà l'Apolo! Si t'he pogut... A veure, és que tinc por que no... Has vist que maco que ha quedat? Me'l tindré que guardar. Aquí dins hi ha un paper. Jo sabia que amb la Carbonell, que ens parlem molt pel WhatsApp, la podria influenciar. I aquí està escrit, perquè jo abans de començar he pintat el sobre amb molt d'emoció i he escrit Irene Polo, no hi ha prou escoles. Una generació d'analfabets ens amenaça. Moltes gràcies, m'estic quedant molt bé. Ostres, que fort. De tots aquests fulls, m'has parat en la... Bé, i ara, per acabar, hi participarem totes. Mira, aquí tinc la mà. Aquest farem un joc que jo us diré, aneu saltant d'un dit a l'altre, però no podeu fer, o sigui, heu d'anar saltant en el dit que està al costat. Mai podeu donar un salt. Saltant-nos a un dit, ho enteneu? Val? O sigui, podeu anar, per exemple, així. Llavors farem una cosa, els numerarem. Aquest és l'1, el polze, l'1. Després ve el 2, després ve el 3, el 4 i el 5. D'acord? Jo, per exemple, si dic, doncs jo em posarem l'anell. Si teniu anells, potser millor que les tragueu perquè us fareu un bolic, però si no, és igual. Si jo digués 2, per exemple, jo em poso sobre aquest dit que dic a mi, començo amb aquest dit, faria 2. Puc fer 1 i 2, o puc fer 1 i 2, o puc fer 1, 2, 1. M'enteneu? Ho heu entès totes? O sigui, mira, aquest és el dit 1, aquest és el dit 2, aquest és el dit 3, aquest és el dit 4 i aquest és el dit 5. Llavors, vosaltres us heu de pensar, doncs jo em posaria l'anell en aquest, per exemple. Doncs aquest és el dit 4. Llavors us haureu de moure les vegades el número del dit. Si és 4, us heu de moure 1, 2, 3 i 4. Ho enteneu ara? Pots anar endavant i endarrere? Pots anar endavant i endarrere? Sí, pots fer 1, 2, 3, 4, o pots fer 1, 2, 3, 4, o bé, sí. Val? D'acord.
l'1, el 2, el 3, el 4 i el 5. A veure, ara vosaltres poseu-vos amb un número, amb un dit. No cal que m'ho ensenyeu perquè així no us ho veuré. No cal que m'ensenyeu la mà. Però si esteu aquí al 2, doncs feu 1 i 2, el que vulgueu. Comencem. Poseu-vos el dit, l'anell, en el dit que vulgueu. No cal que poseu l'anell, però vull dir, penseu-vos que teniu un anell i que el podeu posar, d'acord? Vinga, ara us moveu tantes vegades com teniu amb el dit que heu posat, si és el 2, el 3, el 4, el 5. D'acord? Ja esteu? Sí. Llavors, a veure, espera, m'obres el llum, Vicky? És que no m'hi veig, saps? Tinc que... M'hi perdut. D'acord? Llavors, jo crec que en el polze no hi esteu. O sigui que amagueu el polze. El polze l'amagueu, d'acord? Ara, on esteu, quedeu-vos on esteu. Si estàveu aquí, quedeu-vos aquí. Quedeu-vos on esteu, on tingueu el dit. Doncs ara mogueu un cop més, una vegada. Un cop. Moveu el dit, moveu una vegada. Al costat. Crec que aquí no hi és, aquí no teniu, aquí tampoc. A veure, no estic segura. Una vegada més mogueu el dit. Ui, encara no estic massa segura. Feu un favor, torneu a moure un dit. Una vegada més, Doncs mira, i ara, a veure... Sí, jo crec que ara no esteu en l'índex, en el que assenyala. D'acord? Aneu bé o no? Sí. Ara fem una cosa. Ara, a veure, moveu una mica més. Moveu una vegada més. Ja? Sí. D'acord? I ara sentiríeu, si fóssim així, no fóssim tan modernes, sentiríem allò de ta-txan, ta-txan, ta-ta-ta-txan, perquè el teniu que tenir en aquest... Va fort. Pues sí. Sí, és veritat. Molt bé. Molt bé. Moltes gràcies per haver assistit. Podem fer-ho presencial, que sempre és molt més millor, perquè això ja no... Molt més millor. Molt bona, Glòria, però m'he perdut totalment. La Rosa, ja te'l faré un dia anar tu sola. I que la República... Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres i esperem que l'any que ve puguem estar totes juntes, que és molt més... Exacte. I visca la República! Anem per la tercera! Per la tercera! Republicana! Una vidica que també us dirà alguna cosa. Per la tercera, va la vencida! República feminista! República feminista! Els feministes no volen república. I a la nostra dibuixant, que sempre... La Roser Pinedes. I agrair-li un cop més els seus meravellosos cartells. L'any que ve farem el 5 de mai, que no el 5 de mai, i jo sempre li dic. Això és el que volem fer l'any vinent. Hauria tocat aquest any a Cala Dona haver fet els nostres vermuts de dissabte al matí, no? Esperem, toco fusta, que sigui l'any vinent i amb l'exposició dels 10 cartells, l'any vinent ja seran 11 perquè tindrem el de l'any vinent també. Els meravellosos cartells. Digues alguna cosa, Roser? Moltes gràcies, que m'estimeu tant. Moltes gràcies. La meva autoestima puja amunt amb vosaltres. És un goig. Moltes Roser, petonets! Gràcies. Adéu a totes per...